Hola, soy Alberto, estudio segon de ESO a l'Institut de l'IES de Sales y os podría recomanar aquel libro del Carlos Ruiz Zafón que es diu La sombra del viento. Aquel libro lo voy a recomendar porque a mí me agrada molt y me agradan los libros de misteri i intriga. Y aquest en especial porque ocurre aquí a Barcelona, pasa a prop de la catedral. El libro va de un nen que ha perdut a la seva mare. Agafa aquest llibre a un cementeri dels llibres oblidats que li ensenya el seu pare. Llavors vols esbrinar coses sobre l'autor que ja és mort i diuen que els personatges de la seva història s'han escapat del llibre i comença a intentar esbrinar tot. El que més m'ha agradat ha sigut al final, perquè no t'ho imagines el que ocorreix.